Com a conseqüència de les mesures adoptades per les autoritats per lluitar contra el contagi de la Covid-19, el curs de monitor de lleure que s'havia de fer a l'oficina jove del Pla de l'Estany Caldrac no es podrà celebrar en les dates previstes inicialment. Per això, des de les entitats organitzadores han acordat modificar els dies en què es durà a terme aquesta formació i, de retruc, ampliar-ne el termini d'inscripció. Així, després dels canvis efectuats, el curs de monitor de lleure es farà durant els mesos de maig i juny. Concretament serà els caps de setmana de l'1 al 3, del 9 i 10, del 16 i 17, del 23 i 24 i el dissabte 30 de maig, així com el cap de setmana del 6 i 7 de juny. Tota la formació es farà a l'oficina jove Caldrac de Banyoles, a excepció d'una estada en una casa de colònies que tindrà lloc el darrer cap de setmana, el del 6 i 7 de juny. Quan el termini d'inscripció al curs, aquest s'amplia fins a finals d'abril. El curs de monitor de lleure va dirigit a totes aquelles persones que tenen intenció de formar-se i conèixer recursos i conceptes del món del lleure i l'educació. L'estructura del curs és de 310 hores, de les quals 150 corresponen a l'etapa lectiva estructurada en 3 mòduls i les altres 160 hores són de pràctiques en una activitat o entitat d'educació en el lleure i per l'elaboració de la memòria corresponent. Per accedir a aquesta formació cal ser major d'edat i una vegada completada s'obté el diploma i el carnet oficial de monitor d'activitats en el lleure infantil i juvenil de la Direcció General de Joventut de la Generalitat. Aquesta formació també s'equipara amb els certificats de professionalitat i les qualificacions professionals. L'oficina jove del Pla de l'Estany Caldrac, en canvi, ha hagut d'anul·lar el curs de premonitor de lleure 2020, que tenia dos torns, el primer del 20 al 22 de març a la Casa de Colònies, la Rectoria de la Vall de Bianya, i el segon del 24 al 26 d'abril a la Casa de Colònies de Sant Martí de Llémena.